Hola, soc la Paula Piñero i vinc a presentar el meu projecte, Origen. Des que soc molt petita que m'ha agradat molt cantar i als 5 anys els meus pares em van apuntar a l'Escola de Música de Santa Coloma de Gramenet i allà vaig començar a tocar el contra. Sempre he tingut molt clar que volia dedicar-me a la música i que m'agradava molt cantar i tocar i va ser llavors fins aquí que em vaig donar compte que volia enfocar el meu projecte personal amb la música barrejant aquestes dues vessants, que és el cant i el contrabaix, i així va sortir el projecte. Origen és un recull de 5 temes que vaig estar composant anys enrere i també fa poc, i per mi simbolitzen una gran part de mi i algo molt personal, perquè per mi va ser una manera de començar a fer el que realment volia, i per mi Origen simbolitza un principi i una nova manera també de viure i de fer les coses, i per mi va ser algo com un pas molt important per voler dir, vale, vull fer això i vull dedicar-me a cantar i tocar el contra amb el meu projecte i dient el que jo volia. I tenim moltes ganes de venir al festival, vindré acompanyada del Cristian González, que és un teclista increïble, i ho farem en format duo i tocarem els temes de l'EP i també hi haurà alguns temes nous que he estat fent aquest últim any i tenim moltíssimes ganes de venir i veure-us a tots i a totes.